l'amor i la lluna de mel. Et vaig conèixer i després mai més et vaig reconèixer. Entre somriures, carícies i dolces paraules, esmorteies cada colp que em regalaves. Cada blau, cada cicatriu, em feia una nova ferida, més i més profunda. Però no era sobre la pell nua, sinó en el més profund de la meua ànima. No recorde quan jo vaig deixar de ser jo, quan vaig deixar de tindre el control sobre la meua vida, quan vaig deixar de compartir, per passar a vessar mars de llàgrimes. No recorde quan vaig aprendre a excusar-te, a mentir quan algú se n'adonava dels senyals que de sobte apareixien al meu rostre. No recorde quan va acabar l'estat de somni de joventut, la lluna de mel, que seria la vida amb tu i que tantes vegades explicava a les meues amigues. Vagament recorde quan em soltares la primera bufetada. El que no oblidaré és aquella primera patada, al ventre, estant embarassada. Aquell dia havies tingut un mal dia a l'oficina, com el dia abans, i l'altre, i l'altre. Moments de trencar-me i de tractar d'empoderar-me, pensant que a dintre meu hi havia una vida que m'omplia d'esperança. Setmana rere setmana m'esforçava per fer que a casa tot fora perfecte, que res no motivara un nou episodi, que res pogués acabar amb la il·lusió que el meu cos albergava. Superats els 9 mesos, li donàrem la benvinguda a Llum, la xiqueta més bonica que mai s'ha vist a la terra. De sobte, el silenci, una mar mansa, cap crit, cap insult, cap colp. Semblava que per fi despertava d'aquell malson. Però la pau no va durar gaire. Llum va començar a gatejar i les seues rialles i les festetes que jo li regalava començaren a despertar una forta tempesta. Em vaig encoratjar, vaig deixar la llum de la meua vida amb la família i vaig tornar a recollir part de les nostres coses i a enfrontar-me amb tu, el pitjor de tots els monstres. Mai més sortiria d'aquell pis que es va convertir en la meua presó. Avui, la llum que m'omplia d'esperança, la meua llum, creix lluny d'aquell monstre. Uns altres li han d'explicar qui i com era la seva mare. Però creixerà lliure i farà el seu camí, sense por, eixa por que a mi em va paralitzar i de la qual no vaig poder fugir. Avui, jo, Rosa Magraner, he posat veu amb unes pinzellades als molts capítols que tantes dones han patit al costat del seu carceller, del seu maltractador, del seu assassí.